D'aquí una setmana, exactament, el Consell de Mallorca viurà el privilegi de coixar l'acte de nomenament d'en Rafael Nadal com a fill predilecte de Mallorca. Distinció en la qual la nostra institució pretén fer, jo crec que, un reconeixement explícit dels innumerables mèrits, tant deportius com humans, que distingeixen a la persona d'en Rafael. La coincidència ha fet que 7 dies antes de la solemne cerimònia que tindrà lloc en el Palau Real, ens trobem aquí, en aquest emblemàtic marc de la Torre dels Anyellistes de Manacor, per assistir a la col·locació de la primera pedra d'un projecte important, d'un projecte destinat a la formació i a la especialització deportiva. Si faig en ment en aquesta coincidència entre els dos actes, és perquè crec que el motiu que avui ens reuneix té molt a veure amb una bona part de les raons que fan que Rafael Nadal sigui mereixedor de la distinció de fill predilecte de la nostra terra, de Mallorca. El Rafa Nadal Sport Centre és un projecte que neix de la generositat d'un dels millors deportistes que hi ha hagut durant la darrera dècada a nivell mundial. I justament la generositat, la preocupació per de més, la il·lusió per fomentar el deport entre més joves, són alguns dels motius que justifiquen la concessió del títol de fill predilecte de Mallorca d'en Rafael Nadal. Com a gran campió que és a les pistes i fora de les pistes, en Rafael ha sabut entendre que el seu llegat ha d'anar encara més enllà de les seves victòries. I difícilment pot existir un millor llegat que promoure la construcció d'una infraestructura deportiva que permetrà a mils i mils de joves adquirir formació, coneixements i aprenentatge per afrontar reptes que la vida i les competicions els posaran per endavant. I dic que en Rafael amb això no ha estat tot sol, que aquí ha tingut també la col·laboració de les institucions, com pugui ser el Govern Balear, l'Ajuntament de Manacor, el Consell, en definitiva, jo crec que totes les institucions. I a més compta també amb la implicació de la iniciativa privada, i en concret d'una empresa tan important en el sector de la telefonia i de la comunicació com és Movistar. En la meva opinió, el fet que les administracions públiques i empreses privades feien feina conjuntament per ajudar a fer possible actuacions tan ambicioses com aquesta és, sense cap dubte, el camí que hem de tirar cap al nostre futur. Si pretenem que Mallorca continuï sent una terra pròdiga amb iniciatives de rellevància i un i altre àmbit, el públic i el privat, ens han de donar la mà, han de cooperar i hem d'anar fent feina tot conjunt per avançar i donar passes importants per aconseguir projectes bons, bons deures per la nostra terra. I per això, cap, vull donar de cor l'enhorabona i agrair a totes les institucions i entitats públiques i privades, i especialment en Rafael, que han fet feina perquè un dia Manacor i Mallorca comptin amb una instal·lació deportiva de qualitat i destinada a ser punt de referència mundial, molt més enllà de la nostra illa. Moltes gràcies, senyora Bona.